Hola, bona vesprada. Arribem ja al final de la setmana. Avui és divendres 21 de febrer. Sumari i comencem. Sueca manifesta el seu malestar amb la demarcació de costes després de declarar que no s'aportarà cap quantitat econòmica per a la reparació del passeig marítim. Els portaveus dels diferents grups municipals coincideixen en exigir una resposta al Ministeri, tot i que amb diferents matisos. Ara els escoltem. El Parc Natural de l'Albufera va ser ahir el tema central de les quartes jornades sobre la llacuna i el seu entorn. Representants dels municipis que envolten el parc van reflexionar sobre el present i futur del llac i sobre els diferents interessos econòmics, turístics i mediambientals que hi conflueixen. Ahir va arrencar dins la Setmana Ciclista Valenciana la Volta a la Comunitat de Fèmines. En la seva primera etapa, les 175 participants van passar per Sueca. Entre les corredores es trobava la ciclista suecana Sara Bonig. Hola, bona vesprada. El Ministeri de Transició Ecològica ha transmès als municipis afectats pel darrer temporal la seva decisió de no fer cap aportació econòmica per a reparar el passeig marítim. Les respostes dels dirigents polítics no s'han fet esperar. Ara els escoltem. Jo l'altre dia, la regidora de Medi Ambient, alguns tècnics de la casa, des de Cervells fins a Urbanisme, anaren a la reunió a la que citaren de costes per el tema de lo que havíem plantejat nosaltres que teníem de danys en lo que era el passeig marítim, i sembla que la decisió de costes és una altra diferent a la de l'Ajuntament de Sueca, per lo menos el que estima aquest equip de govern. Per tant, nosaltres el que pensem és que aquesta decisió és un poquet més política que tècnica, perquè a dia d'avui solucions constructives n'hi ha moltes a l'hora de que quan vinguera un altre tipus de temporal així, doncs totes les infraestructures que hi ha a primera línia pogueren aguantar aquesta embestida de lo que és la natura. No? Hi ha trossos de passeig que en el seu dia es feren constructivament com Déu toc, com Déu mana, i la veritat que aquests trossos estan. Però clar, hi ha altres trossos que es feren ja fa molts anys en un altre sistema constructiu, que per desgràcia pues, se va erosionar per baix el tema de l'aigua i varen cedir. Per tant, nosaltres el que hem demanat des d'aquest Ajuntament, i ja ho hem fet palès als mitjans de comunicació, és que hi ha un punt d'encontre entre el que és el que ens planteja costes i el que plantegem des d'ací de l'Ajuntament de Sueca. El que es planteja des d'ací no és un plantejament que no és ecològic, tot el contrari. Nosaltres estem dins del Parc Natural de l'Albufera, un 70% del nostre territori, en eixe corset seguim treballant i tenim moltes coses que no podem fer per estar dins d'eixe parc, i nosaltres som ecologistes 100%, però no n'hi ha que anar ni a un extrem ni a altre. Pense que dins de lo que és la sostenibilitat d'un poble i l'economia d'un poble, també s'ha de contemplar les demandes que fa aquest Ajuntament, i pense que hi ha que buscar un punt d'encontre entre el que és la proposta de costes i tal vegada el que és la proposta de l'Ajuntament. No ens podem anar a ningú extrem dels dos. Per tant, sí que des de l'Ajuntament i jo com a alcalde sí que es demanaria a costes que replantejara aquest plantejament inicial, que sembla més polític que tècnic, i que es donara una altra solució i un altre plantejament que poguera retornar a aquest ús del nostre passeig marítim. El grup independent Sueca Perelló i Mareny demana una solució. I demana una solució el més prompte possible, perquè ja tenim ahir la Setmana Santa, ja tenim ahir la Pasqua i sobretot ja tenim ahir l'estiu. La decisió de la demarcació de costes de desentendre's de tot aquest assumpte és totalment irresponsable. És totalment irresponsable i damunt no obeeix a raons tècniques, sinó que obeeix a raons polítiques. Des del grup independent Sueca Perelló i Mareny, un partit que no tenim responsabilitats polítiques més enllà de Sueca, exigim al govern del Partit Socialista i Podemos, però no només al govern del Partit Socialista i Podemos, també a tots aquests partits que tenen diputats o diputades en Madrid, com són el Partit Popular, Ciudadanos o Compromís, a que es posen les piles,
a que es posin les piles, perquè aquest tema és més seriós del que pareix. Avui per avui hi ha persones en el Perelló que no poden accedir a les seues vivendes. Avui per avui hi ha persones en el Perelló que no poden accedir als seus negocis, i això és molt greu. Nosaltres no som tècnics, no tenim coneixements tècnics per a saber quina és la solució en aquest cas. El que sí que tenim clar és que no ens val que una administració que és bona per a traure-nos els diners a tots els suecans, perelloners i marenyers, a base d'impostos, impostos, impostos, ara no siga bona per a ficar els diners per a solucionar un problema que estem patint. Insistisc, no som tècnics, no sabem si hem d'eliminar el passeig, si hem de posar trams de fusta, si hem de reforçar els fonaments, si hem d'ampliar-lo, si hem de reduir-lo, si hem de reforçar el cordó dunar. Nosaltres no sabem quina és la millor solució, per això estan els experts, per això estan els tècnics. Ara bé, insistisc, no ens val que ens diguin que no van aportar ni un euro per a solucionar aquest problema, quan la gent de Sueca, la gent del Perelló i la gent del Mareny sí que som bons per a pagar religiosament els nostres impostos. El que és evident és que les nostres platges ja, cada volta més, en Pasqua, la gent es comença a tindre una assiduïtat a vindre a les nostres platges. Va ser inviable que per això estiguin arreglades. La veritat és que el temporal ha fet moltíssim, moltíssim de mal. Que així de tot era molt complicat arribar a aquesta fetge en tot adequat conforme ens agradaria, diríem, a l'Ajuntament. La nostra postura des del partit és que el que no té sentit és que això és un estrangulament més per a Sueca. O sigui, si no podem arreglar les platges, ens estan ficant problemes en la TV500, ens estan ficant problemes, estem en constatats pel Parc Natural. Al final, jo veig aquests reportatges a voltes en la tele que dius, no, si hi ha una població de no sé quants habitants i ha anat despoblant-se, és un problema de despoblació. Al final, si Sueca no pot créixer, no pot oferir un incentiu en platges, no pot oferir uns cultius alternatius per al tema del parc, que al final estem en constatats i tendim a desaparèixer. Jo penso que la postura de costes és totalment insostenible i lògica. N'hi ha una part important de turisme, i ara no parlo ja del Mareny i el Perelló, sinó també la part de la llastra que ens correspon a Sueca, que també hi ha un sector d'hostaleria que a més podria créixer, i estarà ofegant-lo, no pot ser, més allà els habitants que estem allí, que no anem a disfrutar les platges d'estiu conforme ens agradaria, d'aquests passejos. El tema simplement de passejar va ser inviable. Costes jo penso que hauria de rectificar de forma immediata per poder prendre ja algun tipus de reformes més urgents perquè aquest estiu les nostres platges tinguin un atractiu. Així no anem bé, estan ofegant a suecans i a les suecanes. En primer lloc, dir-nos que a nosaltres no ens diuen res, es van fer la reunió els portaveus i més el que són l'alcalde del Perelló i del Mareny, nosaltres no ens diuen res, ens assabentarem per la premsa també. Respecte a les reaccions, al final jo crec que se hauria de restaurar el que és el passeig. Actualment no podem deixar a les persones conforme està ara, que no poden entrar a la casa o inclús els comerços. Això ara, en principi, es deu de restaurar tot i reparar. Per tant, la decisió de costes no l'acaba d'entendre, encara que sí que és cert que quan el Mareny Blau, realment el passeig del Mareny Blau, costes no posa un duro, posa l'Ajuntament i la Diputació. Per tant, al final també entens un poc la postura d'ella, perquè no sol posar mai diners en refer passejos. Ja t'he dit que el Mareny Blau no vam fer res. Però en el cas que mos porta ara, jo crec que sí que hauria de reparar-se el que és el passeig, hauria de refer-se tot, més que res perquè no vas a poder deixar-ho així ara. La gent deu de tindre ara, de cara al turisme, de cara a l'estiu, de cara a la gent que vaig allí, tindre-ho arreglat per almenys per poder abaixar a la mar i poder abalgar la seva casa o inclús el seu negoci. Però jo crec que això va més enllà, que no arreglar això ara. Jo crec que això tindrem que plantejar-nos tots, els primers els polítics i després la gent del carrer, que això pot anar a més. Aleshores, ara ens ha passat, se refà, d'ací 6 mesos torna a passar, torna a trencar el que potser no ha trencat fins ara i se queda el que ha reparat ara. És a dir, que això, pel que es veu, la prova la tenim així, són molts temporals seguits, els que han hagut fins ara, n'hi haurà que plantejar-se què és el que volem fer, què és el que volem en les nostres costes, si volem que sigui tot a base de formigó o si volem que sigui un passeig més tendit a ecològic, més que vagi d'una i passeig tota una, que tu puguis anar pel passeig però que no sigui formigó que plegui l'àvia i que te'l trombe. Per tant, això deu de ser en futur, però ens ho hem de plantejar. Jo crec que això no té futur, perquè contínuament la mar es conforme i anirà trencant-nos un passeig, encara que malgrat si potser no hi hagueren les barreres que ens han posat davant i aplegat a l'arena,
que no mos aplega, per tant n'hi ha menys arena, n'hi ha menys duna, la mar potser no estaria tan damunt perquè n'hi hauria més arena, cosa que fins ara el port i les barreres que mos han posat de nord per a sud impedeix que abaixi l'arena, per tant tampoc mos aplega la que hauria de plegar i això va sumant, entre que no mos aplega l'arena que mos tenia que plegar, el canvi climàtic, que és tot una suma que al final mos hem de plantejar què és el que volem. Més coses, el Parc Natural de l'Albufera va ser el tema central ahir en les quartes jornades sobre el Parc Natural i el seu entorn. Van tindre lloc a la Casa de la Cultura de Sueca. Al llarg de la vesprada d'ahir es van reunir desenes de persones, així com representants de diferents col·lectius i associacions de Sueca i poblacions veïnes que tenen diferents interessos en el Parc Natural de l'Albufera. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, i Pere Valenciano, director del periòdico de aquí, van ser els encarregats de presentar les jornades que organitza este mitjà de comunicació des de fa 4 anys. Les jornades es van dividir en 2 taules. La primera va estar més enfocada al medi ambient, la conservació, el present i futur del llac, i van intervindre Marc García, cap de l'àrea de plans i estudis de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Miguel Jover, catedràtic d'Aqüicultura de la Universitat Politècnica de València, Antonio Castillo, portaveu de Adensava, no más aves electrocutades, i Elsa Valía, regidora delegada de Cicle Integral de l'Aigua de l'Ajuntament de València. Després d'un breu descans, la segona taula rodona es va centrar més en l'Albufera com a recurs econòmic i va comptar amb les intervencions de Núria Sanz, presidenta de l'Associació Valenciana d'Empresaris de Restaurants Federats, Emilio Gálvez, president de l'Associació d'Hostaleria El Palmar, Jordi Sanjaime, alcalde del Mareny de Barraquetes, i Antoni Bernabé, director de Visit València. Finalment, es va establir un torn de debat obert entre els presents. Canviem d'assumpte. Es mostrem ara imatges del pas de la primera etapa de la Setmana Ciclista Valenciana, la volta a la comunitat en la categoria de dones, que ahir va passar per Sueca. Al voltant de les 3:30 de la vesprada, 175 corredores de més de 30 nacionalitats van passar ahir per Sueca en la primera etapa de la Setmana Ciclista Valenciana, volta a la comunitat en la categoria femenina. Van entrar per la carretera d'Albalat i pel Sueca Park es van dirigir a buscar la rodona de Moret per la carretera de les Palmeres, Camí del Mareny i Cullera. Amb el dorsal 233 pedalejava la ciclista suecana Sara Bonillo. Les nostres càmeres van captar el moment del seu pas per Sueca amb la seva equipació del Velori Bipec Team. Parlem ara de l'oratge. No es veuen canvis ni per avui ni per al cap de setmana, ni tampoc per a la recta final del febrer. De moment, per davant tenim un cap de setmana marcat per l'estabilitat, per un anticicló que deixarà fresques les temperatures nocturnes, però molt suaus les diurnes, perquè una volta es desfacen les boires i els núvols baixos que es formaran durant la nit i la matinada, el sol lluirà sense cap impediment. Demà dissabte donarem la benvinguda al quart cap de setmana de febrer amb pocs canvis. Només cal contemplar la possibilitat que durant la nit i la matinada tornen a formar-se boires, però en qualsevol cas no tardaran en desfer-se i lluir el sol.
Les temperatures pujaran un parell de graus, tant les mínimes com les màximes. I diumenge i l'inici de la setmana que ve ens esperen dies de sol i un progressiu ascens de les temperatures. I per a dimarts que ve sembla que tornarem a tindre els vents de ponent que tant coneixem. I com cada divendres fem un repàs ara dels actes del cap de setmana a Sueca. Esta vesprada a les 7, l'Espai Joan Fuster acollirà la conversa entre els escriptors Manuel Baixauli i Joan Benesiu. Diumenge 23 de febrer, a partir de les 10 del matí, tindrà lloc a la Sud de Sueca la tercera prova puntuable per a la Lliga d'Hivern de Piragüisme, dins la 21a Lliga Autonòmica d'Aigües Tranquil·les. Organitza la Federació de Piragüisme de la Comunitat Valenciana i el Club Escola Piragüisme Sueca. També diumenge a partir de les 11, l'IES Joan Fuster acollirà una jornada de portes obertes on es podran visitar les instal·lacions i informar-se sobre l'oferta educativa del centre. Hi haurà diferents activitats, entre les quals es tractarà sobre els programes Erasmus, actuarà la coral del centre i es realitzarà una demostració de drons al pati amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sueca. I dins l'agenda fallera del cap de setmana, demà dissabte, dia 22, se celebrarà el concurs de paelles, que començarà a partir de les 12:30. Serà al recinte fester. Allí, el Departament d'Igualtat instal·larà un punt violeta contra les agressions sexistes des de la 1 fins les 4 de la vesprada. I diumenge a les 8 de la vesprada, el Centre Municipal Bernat i Baldoví acollirà l'entrega de les espigues honorífiques a l'artista faller Joan Martí i a la delegació de juntes locals de la Junta Central Fallera de València. Està prevista l'assistència a l'acte de la Fallera Major de València 2020, Consuelo Llobell. I fins al pròxim diumenge 1 de març podran visitar l'exposició del Ninot, que es va inaugurar dimecres passat. Es troba a l'Espai Moret dels Porxets i està oberta en horari de 7 a 9 de la vesprada. Amb aquestes propostes nosaltres acomiadem l'informatiu fins dilluns que ve, però ara no se'n vagin perquè anem uns moments a publicitat i en tornar ens acompanyaran les falleres majors de Sueca, el Perelló i el Mareny, Alicia Falcó i Elena Monpo. Tornem de seguida. Fins ara.